Hola Manuel, molt benvingut a Terrícoles. Bon dia, hola, bona tarda. Manuel, jo m'atreveria a dir que tu ets un dels pensadors més destacats de l'espai urbà que existeix al nostre país. No sé si estàs d'acord, segurament em diràs que no, perquè ets molt humil en aquest sentit. La teva obra és molt extensa i posa de manifest la complexitat de l'espai urbà i també creua molt amb l'antropologia religiosa, simbòlica, no? Però jo crec que tu i jo podíem parlar de moltes coses, però a mi m'agradaria començar amb una experiència, que és una experiència en aquesta ciutat. Jo vaig arribar l'any 2004 i me'n recordo baixar per Portaferrissa, per Portal de l'Àngel, i la sensació que tenia llavors no té res a veure amb la sensació que tinc ara. Ara gairebé no sé si estic a Barcelona o podria estar a qualsevol ciutat d'aquest país o fins i tot d'Europa. No sé si sóc una nostàlgica de la ciutat, però a mi m'agradaria saber què penses tu de com s'ha transformat aquesta ciutat. Portaferrissa és centre històric, representa, no? Un centre històric avaluat, que bueno, és el gòtic, és un centre històric avaluat, valorat, que apareix a les guies. En tant que és un centre històric homologat com a centre històric, la seva condemna, tal com acabes d'intuir, és que acaba semblant-se pràcticament o ser idèntic a qualsevol altre centre històric. La paradoxa es fa està en que quan més singular, quan més inequívoc i magnífic, únic i repetible és un centre urbà, més s'hi sembla un altre que bàsicament és molt similar i a més per ell circulen bàsicament les mateixes persones que són essencialment turistes. O sigui que si vols un centre històric deixi de ser històric, automàticament el que tens que fer és dir, vet aquí un centre històric. El carrer Portaferrissa ja no és nostre, no sé. A vegades m'hi passo, és una pena. De qui és? Seria bo dir que és de tothom, turistes inclosos, però finalment ja només és de turistes. La qual cosa, que quedi clar, no implica que tingui res contra els turistes. Però realment em molesta que només hi hagi turistes. Segurament als turistes també els hi molesta. Però hi ha ciutadans de la ciutat que van allà a fer compres i que van... No. Que va, que va. Això és un problema que tenen. I ara, quan s'acosten les festes de Nadal, es torna a repetir. O sigui, els turistes no compren. Però és que els barcelonins no van a comprar al centre. Això és un problema que tenen. O sigui, nosaltres mateixos... jo no vaig al carrer Portaferrissa a comprar. Aleshores, clar, els comerciants es troben amb la paradoxa, que tenen carrers farcits de gent que va amunt i avall, però que no compra. Perquè entenen que això és com una mena de centre comercial a l'aire lliure, diguem-ne, natural, per així dir-ho, i la funció que té és, doncs, mira, passejar amunt i avall, però no consumir, que és el que espera un botiguer normal i corrent. Això ha marcat molt la transformació de la manera de consumir que existeix aquesta ciutat. Quan parlava de l'any 2004, que és l'any del Fòrum de les Cultures, que m'interessava també saber, amb aquesta pregunta, és com tu veus que s'ha transformat la ciutat, no? Perquè, a més, vas escriure un llibre respecte al Fòrum de les Cultures. Com s'ha transformat la ciutat de Barcelona? I aquesta transformació, com té a veure amb la transformació de les ciutats del món occidental? Va molt en paral·lel, no? Perquè és el mateix, o sigui, és un sistema, és una mena de mecanisme de reapropiació capitalistes de les ciutats que són la conseqüència que el capitalisme ha descobert que l'espai és la seva font principal d'acumulació. I pràcticament això ha implicat, no és que no ho fos abans, però ara ho és gairebé d'una forma, si no exclusiva, quasi. La qual cosa implica que ara el que hi ha és un mercat de ciutats que el que procuren és col·locar-se d'una forma avantatjosa dins d'aquest mercat i ser atractives per inversors, per turistes, operadors de turistes, o per hostalers, que bàsicament entenen la ciutat en termes de producció de plusvàlues i de benefici. Això és el que hi ha, i això ho trobes pràcticament a tot arreu. Que implica reformes que impliquen automàticament expulsió. Això és una mena de maledicció. Quan diuen reforma, volen dir expulsió. O bé, el que anomenen rehabilitació, que vol dir inhabilitació de la gent que hi vivia. Però això sempre a tot arreu el mateix. És gentrificació, és terciarització, és turistificació, és tematització, és a dir, bàsicament, convertir les ciutats essencialment en una mena de producte que és... Que s'ha de posar en competència respecte als altres productes, que en aquest cas són les altres ciutats de... En aquest cas, Barcelona estaria competint amb altres ciutats d'Europa, no?, del món.
no? Ara per ara, diguem-ne, igual està competint, jo que sé, en Bangkok, perquè ja parlem d'una dimensió que no és la de l'immediatesa. Senzillament, Barcelona és una mena de colossal guia turística al viu que bàsicament ha de satisfer les expectatives de gent que vol confirmar el que ha vist als reportatges o als llibres de promoció i ja està. Però això implica bàsicament que finalment el turista, doncs, en un determinat moment tria, o les empreses trien determinada ciutat com de moda, d'igual forma que poden deixar, diguem-ne, de tenir aquesta mena de preferència en qualsevol moment, i així ens anirà en qualsevol moment. Però és així, és tot negoci, i nosaltres també som negoci. En què sentit? Pues que tant que formem part del PAC, doncs el que tenim que fer és passar-nos el dia doncs, estar a l'alçada de la nostra condició de part del producte. I, per tant, s'espera, essencialment, que tots semblem, bàsicament, feliços, tots semblem contents de la vida i tots practiquem les bones formes de ciutadania i tots estiguem permanentment disposats a demostrar que volem col·laborar. Com si fóssim estres d'una mena d'espot publicitari, que és el que Barcelona és ara per ara. I tu estàs a la salda d'aquesta expectativa? Consideres? Jo, clar que formo part, evidentment, home, per favor. Jo sóc un pensador i, evidentment, Barcelona és atractiva pels seus pensadors. Hi ha una indústria estudiantil, per exemple, que és quasi gairebé turística. Una bona part dels estudiants que tenim a la facultat, alguns d'ells bons amics meus, en el fons han vingut atrets, bàsicament, per la reputació que té Barcelona. Per exemple, de ciutat rebel, ja m'entens? Hi ha un turisme rebel, però és igual, poden vendre qualsevol cosa. Poden vendre guies de la Barcelona rebel i poden fer que ciutats com aquesta, universitats com la meva, o jo mateix com pensador, puguin ser part, diguem-ne, del producte. Quan dius poden fer, a qui et refereixes exactament? Al mercat. Qui és qui mana? Però qui gestiona aquest mercat? És una mà invisible, no? Com... Ningú. Ningú. No hi ha ningú, és el mercat. Aquí està la seva gràcia. Clar, la dificultat també, no?, d'identificar. És que és bàsicament... És el mercat. No hi ha centre. No hi ha ningú, diguem-ne, que no siguin lògiques de l'oferta i la demanda i del benefici. Estem molt equivocats si pensem que en algun lloc, tipus Matrix, hi ha algú, diguem-ne, controlant els comandaments. No hi ha ningú. A dalt no hi ha ningú. Nosaltres, com ciutadans o habitants de Barcelona, què hem de fer? Home, a mi m'envindria de gust que fossin protagonistes d'una gran insurrecció popular, però ara per ara trobo que no deu ser gaire probable i, per tant, haig de reconèixer que el que fan, bàsicament, és somriure i sentir-se contents de la vida, perquè al capdavall tenen sort, hi ha altres que estan pitjors, i al capdavall no deixa de ser un privilegi viure a la millor botiga del món. No sé qui pot tenir interès en viure en una botiga, però hi ha gent que, evidentment, està contenta, com els bous que treballen, que en el fons estan contents de la feina que fan. Tu, com a estudiós de l'espai urbà, portes molt de temps observant la ciutat, has publicat molt. En aquest punt, tu què més tens a dir d'aquesta ciutat? Hi ha alguna cosa més a dir o no hi ha res més a dir? Perquè la sensació que tinc és com que ja no hi ha res més a dir, no? No, el que no tinc res a dir sóc jo, que al capdavall tinc un repertori restringit. Però les ciutats tenen molt a dir. De fet, no fan altra cosa que parlar. El problema, saps què, Inés? Que en realitat gairebé mai sabem exactament què diuen. Perquè el que hi ha és una mena de murmuri, una mena, diguem-ne, de baix continu, que conformen, jo què sé, milers de veus que poden a vegades ser cridaneres, però que habitualment funcionen amb un nivell molt baix, que és bàsicament la vida. O sigui, jo he dit bàsicament que hi ha una voluntat, que hi ha una vocació, que hi ha un objectiu inequívoc de controlar les ciutats, però jo no he dit que les controlin. El que dic bàsicament és que davant d'aquesta situació, als ciutadans o als habitants o la gent que viu, no li queda altre remei bàsicament que somriure acceptant el privilegi que té de viure en aquesta gran botiga del món, però la qual cosa no descarta que de tant en tant s'enfadi. I el que hem de fer és alegrar-nos quan s'enfada i quan passen coses i quan encara aquesta ciutat demostra, de tant en tant que ho demostra, que està viva. Disconformitat, no? O sigui, diguem-ne que el conflicte és la vida. El conflicte és la matèria primera de qualsevol forma d'intel·ligència o de prosperitat. El conflicte, senzillament, és que el que hi ha és la mort. I Barcelona ha sigut una ciutat que ha sigut conflictiva. I de fet ho està sent.
al capdavall, de banda del que cadascú pensi en relació a aquest tema del procés, que és una qüestió que ara no ve al cas, però, ostres, ho sé, tu passen coses, en el sentit que siguin, però hi ha turbulència i una ciutat es nodreix del mateix que l'altera. Per tant, bé, o sigui, això no és, no és un pàram, diguem-ne, ja pràcticament estèril. A vegades passen coses. I llavors, quan s'apel·la al civisme, s'està apel·lant al no conflicte, entenc. Evidentment, clar. I llavors, quin és el que s'espera? Si apel·les al civisme i al no conflicte, quin tipus de ciutat s'està demanant? Una ciutat cívica, és a dir, una ciutat obedient. O sigui, diguem-ne, per exemple, prenem com a exemple el cas del 15M. El 15M no va ser impugnat per ser revolucionari, que no ho era, ni per ser insurrecte, ni per ser subversiu. El que se li retreia en cert moment, i això va causar una certa violència als que ocupaven la plaça de Catalunya, és que estaven trepitjant els parterres. Tu pots fer una revolució, però no pots ser, diguem-ne, incívic. El llenguatge de la repressió i del control ara no insulta dient que algú és un comunista, un anarquista, un subversiu, un sediciós. El que diu, bàsicament, és que que no entén quines són les bones pràctiques ciutadanes. Perquè el que esperen per damunt de qualsevol cosa és que siguem persones, diguem-ne, predisposades a això, doncs, a col·laborar, a mostrar el millor rostre i en tot cas, donar sempre permanentment proves de que estem en condicions de manipular modals de classe mitja. I la classe mitja no és conflictiva. Per tant, si es vol, si s'ha de fer, diran, si vols fer una revolució, fes una revolució que sembli de classe mitja, és a dir, de gent educada. Una revolució que somrigui, que s'abraci als arbres quan passa per al costat d'algun, que circuli en bicicleta amb cara de babau i que reculli les caquetes del gos i tal, ja està. Això és bàsicament l'idea, això és el que esperen de nosaltres. Però quan la realitat no correspon a aquest imaginari, què passa? La realitat no respon mai a aquest imaginari. Això és el mateix. Aquest tipus d'imatges, igual que els somnis que s'encarnen amb les maquetes, amb els plànols, amb els mapes d'arquitectes i urbanistes, no existeixen més que amb els plànols, les maquetes dels urbanistes i, en qualsevol cas, els que escriuen els manuals de bona conducta ciutadana. Això no és real, no passa, per sort. A tu t'agrada aquesta ciutat, l'ames? No? Perquè parles molt de passió i d'amor a la ciutat. Aquesta ciutat és una ciutat en què, tot i els intents d'adequar-la, em continuarà semblant sempre detestable, abominable, repugnant, infecte... Sí, clar, m'agrada. Sí, l'odies, però l'ames, no? Però això no és meu. Aquesta mena de reflexió aparentment paradoxal és la que trobem, per exemple, en un dels poemes més bonics que mai s'han escrit sobre Barcelona, que és l'Oda a Nova Barcelona, de Joan Maragall, que diu bàsicament el mateix. Què diu? No sabria repetir-t'ho, però en resum vindria a dir una cosa similar al que acabo de dir. Barcelona què és? Una santa i una bandarra. Barcelona és una meuca que es dedica a treure els cadàvers de les monges per exhibir-los amb els esclats iconoclastes i anticlericals, i és bàsicament beata, és dolça i és cruel. És nostra, la gran cicera. Nostra. Sí, sí. De tots. Clar, clar. Però hi ha una... Jo crec que, diguem-ne, de debò, és de tots, inclús del que no la volen, inclús d'aquells que finalment s'ha acabat, d'aquells que pensen que finalment s'ha acabat quedant amb qui menys l'estimava i menys la mereixia. Hi ha un discurs, no?, que porta temps, que tu vas iniciar als anys 90, que és el discurs de la diversitat, no?, d'aquesta ciutat que cada vegada ha començat a entrar més gent de diferents bagatges culturals i s'ha intentat fer com una gestió d'aquests bagatges. Tu ets molt crític amb aquesta gestió. Per què? Perquè és una gestió. O sigui, què has de gestionar? No sé, que la gent és diversa. I què? Què has de fer? O sigui, el fet que la gestionis, el fet que diguis que s'ha de gestionar, ja automàticament ens col·loca en una tessitura que és la de donar per entès que hi ha alguna cosa a gestionar. Que hi ha algun problema que ens ha de tenir amoïnats i tal, i entorn al qual hem de fer alguna cosa.
Però això no ve molt marcat també per la ideologia que s'ha treballat dintre de l'antropologia, de marcar o veure l'altre com diferent, i per tant, si hi ha una hegemonia s'ha d'atraure, s'ha d'assimilar aquest altre a les maneres de pensar. Però això és, diguem, és la gran tragèdia, que l'antropologia en el seu moment col·loqués sobre el tapet el concepte de cultura, justament com una forma de defensar que les diferències humanes no eren irrevocables, que no eren irreversibles, que no eren naturals, sinó que eren històricament i culturalment, socialment determinades. Aquesta noció ha acabat d'una forma altra corrompuda, ha acabat usurpada per un discurs que diu exactament el contrari, que el capdavall acaba dient bàsicament el mateix que deia l'antic racisme cultural, perdó, l'antic racisme racista, el racisme de la raça, el racisme que parlava de trets fenotípics i d'herències biològiques com els que determinaven un caràcter humà, justament contra allò, contra el que lluitava, finalment ha acabat assumint-lo. I ara, bàsicament, el que es diu sota el concepte de cultura és exactament el mateix que es deia sota el concepte de raça, que les diferències són irrevocables. O sigui, què és el que s'ha de fer en relació a la diversitat cultural? No sé. No s'ha de fer res, què s'ha de fer? És que no sé. Quin tema és aquest? No sé, és un fet natural, no sé. La gent és diversa. Que però és un tema que està a l'ordre del dia. L'altre dia va fer un discurs molt... al Pablo Casado, un discurs molt... molt racista, ja molt està. Racista, no, i un discurs de l'extrema dreta. Com treballar-ho? Sí, és el mateix. Tant si val el que diguin uns, el que diguin altres, tant si val que facis la crítica atroç contra el multiculturalisme com que el defensis. El capdavall vens a dir el mateix. El problema justament és que el discurs antiracista oficial, el discurs antiracista commemoratiu, bàsicament, en el fons, diu el mateix que el discurs racista de tota la vida. Que hi ha, diguem-ne, que hi ha diferents cultures que són imaginades com a compartiments estancs i separables, cadascuna de les quals pot ser pensada com una unitat discreta, com dotada d'una essència. Que és el que deia la idea abans de raça. Per tant, estem... O sigui, però la interculturalitat transcend aquest pensament. No, és que no. És mentida. O sigui, és que no te n'adones. O sigui, a veure, si tu defenses... Jo pregunto. És igual, per entendre's, i en parlant de claretat, és igual criticar el mestissatge cultural com defensar-lo. És igual. Criticar el mestissatge cultural és racista. Defensar el mestissatge cultural és racista. Llavors, què s'ha de fer? Com s'ha de vivir? O convivir. En primer lloc, per favor, pensa. Si tu dius que hi ha diverses cultures i que bàsicament el que hem de fer és barrejar les cultures, tant si estàs a favor com si estàs en contra, dones per entès que hi ha cultures que no són barrejades. És a dir, que hi ha cultures pures. Lo pillamos. O sigui, la idea és, li torno a repetir, si, igual que dius que cal que hi hagi barreja racial, el que estàs donant per bona és la idea de raça, que és la idea que és, diguem-ne, justament criticable. És a dir, no pot existir mestissatge cultural perquè totes les cultures són mestisses. Totes les cultures són barreja. No hi ha cap cultura que no es pugui barrejar, que ja no fos una barreja. Però aquest discurs fa entendre que la qüestió està en que el que hem de fer és donar-nos les mans, abraçar-nos, comprendre molt a l'altre i conyes d'aquestes que són una autèntica estafa i que són el nou discurs racista. Mil vegades pitjor, més pervers, més hipòcrita, més babós que el que era l'antic racisme de tota la vida, que tenia l'avantatge que almenys el veies. Ara, diguem-ne, el racisme real, el racisme que fa mal és el que utilitza la idea de cultura i que creu que és possible aquesta mena d'antiracisme xupiguai, que consisteix bàsicament en que de sobte en un escenari es troba un tipus tocant la balalaica i un altre la bandurria. Això és una pallassada. El problema no és la diversitat, el problema és la desigualtat, que no és el mateix. I a més, què collons això de l'altre? L'altre té un altre, i l'altre de l'altre ets tu. Respecte a la desigualtat, que com estem ara mateix a la ciutat... Pues com sempre. Sí. És que hi ha classes. Això és la qüestió. Que amb tota aquesta història de les cultures, ja pràcticament ningú se'n recorda que hi ha classes. I finalment et fan pensar que les desigualtats són la conseqüència, indirecta o indirecta, d'algun tipus de caràcter cultural que fa que els pakistanesos reparteixin butano d'una forma cultural, perquè és la seva cultura. Sí, estàs d'acord amb el llibre del Daniel Bernabé, que parla precisament de que... Que el discurs multicultural, i molts discursos, diguem-ne, d'aquests nou encuny, són colossals màquines de despolititzar. I això val, diguem-ne, per... Bueno, no vull donar exemples, però aquesta mena de fragmentació dels camps de lluita
és justament un instrument que impedeix veure que tot el que és la problemàtica de la desigualtat està encabida, diguem-ne, és part de la perversió intrínseca d'un sistema que és el capitalista, del que pràcticament ja ningú parla. Finalment, tot queda en qüestió de valors, qüestió d'empaties, de simpaties, diguem-ne, d'afinitats, de comunicació, i en canvi ningú pràcticament se'n recorda que hi ha persones que no tenen accés al treball, ni molt sovint, ni tan sols al dret a existir, bàsicament per la seva condició d'estrangers, i molt sovint per la seva condició de pobres. Diguem-ne, d'això ningú se'n recorda. A les escoles no es parla d'aquesta història. Sí, el dret a existir seria com també el dret a la ciutat, no? Que... Si no tens dret a existir, no tens dret a viure a la ciutat. Evidentment que sí, però clar que sí. Una bona part, diguem-ne, dels nostres veïns no tenen dret a estar aquí. No tenen dret a existir, vol dir estar. Quan de sobte tu dius quan tu pots concebre l'existència d'una persona sense papers a la que li puguis dir il·legal, automàticament ja estarem trencant la baralla, ni drets humans ni res, perquè és un període que descobreixes que no hi ha, que tot això de la ciutadania i tal, no existeix. Que hi ha persones que no poden sortir al carrer perquè tenen por que els demanin els papers. Això és el que ja està. I davant d'això, què és el que vols oferir? Amor i comprensió. És que no veus que és com una burla? Pensar que el problema està en els bons sentiments. I que amb bons sentiments i amb idees correctes i que ens alliberin de les idees averiades, podem d'una forma o altra emancipar l'ésser humà. És mentida. És un problema de desigualtat social. És un problema... És igual que quan es parla d'exclusió social, que implica que es deixa de parlar d'explotació. I això era el dret de la ciutat del que parlava Lefebvre. Veus, és un altre exemple, com un concepte que Henri Lefebvre encunya als anys, a finals dels anys 60, a l'any 68, no per casualitat, ell parlava d'una altra cosa. Què parlava? De què parlava? Ell parlava d'un dret absolut, radical, d'un dret que no podia ser mai de cap de les formes atorgat, que havia de ser pres, com es va prendre als carrers de París poc després de la publicació del llibre. O sigui, dret a existir. El dret a tot. A tot. El dret a viure. El dret a viure d'una forma plena, radical. El dret a entendre la ciutat com un gran camp de joc, de trobada, de comunicació, de lluita, de passió. Això és el dret a la ciutat. És el que va passar al maig del 68. Però, finalment, el dret a la ciutat, tal com es parla d'ell, sembla que sigui dret a tenir gas a casa. Tinc la sensació de que... no sé cap a on anem, m'agradaria preguntar-te, perquè es diu que l'any 2050 el 70% de la població mundial viurà a una ciutat, però la ciutat que estàs d'alguna manera descrivint és una ciutat dura. És una ciutat que no sé si és molt agradable de viure. Es pot revertir tot això? No. Si vius sota el capitalisme, tant si vius a la ciutat com si vius al camp, et fotran si no estàs en condicions de demostrar que és prou explotable. El problema no és tant que la gent visca a la ciutat. La ciutat són, bàsicament, fenòmens naturals al capdavall. De fet, potser a la naturalesa humana li correspon la ciutat com a certs animals als caus. O sigui, no hi ha cap problema que hem anat a les ciutats. El problema són, bàsicament, els cotxes. El problema, bàsicament, són els abusos hipotecaris. El problema, bàsicament, és els desnonaments. Però la ciutat en si... Hi havia un col·lega vostre que crec que tothom hauria de tenir un record immens, que és el Ribas Castro, que deia la ciutat és un milió de coses. I en aquest sentit, a la ciutat pot haver-hi, diguem-ne, formes d'emancipació que justament són la conseqüència que la gent es troba. I la gent coincideix. La gent, diguem-ne, pot sortir al carrer a passejar el gos, no sé, a donar un vol, i hi ha més coses, i a trobar-se amb d'altres. Hi ha certes analogies entre el que és el capitalisme i les religions, o...? El capitalisme és una religió. Evidentment, qualsevol lector de Max Weber sabrà que això és un pensament clàssic. És a dir, el capitalisme, bàsicament, està directament vinculat a una certa concepció del món que té una inspiració religiosa. Però quan parlem de religió, únicament parlem de com cert tipus d'ideologies, que tenen una certa pretensió de transcendència, poden ser posades al servei de la justificació del que sigui menester. I és veritat, diguem-ne, que la religió ha estat directament implicada en moltes formes d'opressió, però també en moltes formes d'alliberament. Depèn, com és ideologia, només té sentit en tant que l'abuses. Sí, que el capitalisme d'alguna manera també ens ha alliberat, es podria dir. Home, Marx diria que en el fons es va alliberar del feudalisme, no sé. Però si fos el cas és igual. Jo crec que arribaria un moment determinat el que convindria és pensar com ens alliberem de les seves catastròfiques conseqüències. Perquè el capitalisme, parlant de ciutats, el capitalisme és una colossal màquina d'entristir les ciutats. Aquest és el tema.
ara per ara no, no sé, no sembla que hi hagi alternativa, però jo què sé, tu, el temps té una lògica estranya i qui sap si en qualsevol moment algú pot tenir una bona idea. De qualsevol forma van aparèixer, no sé, experiments que igual tenen algun tipus de futur, però en qualsevol cas és igual. El que sí que està clar, bàsicament, és que la ciutat ara per ara, tal com està sent gestionada, com deies, per part del capitalisme, és essencialment una font de tristesa i una font de misèria i essencialment la font que permet que pensar ara per ara que una bona part de la població de l'univers, del món, està maltractada, explotada, vilipendiada, humiliada. Això és bàsicament el capitalisme. I el que fot bàsicament és que ara per ara hi hagin persones que es diuen d'esquerres que pensin que el capitalisme es pot atemperar. Que en el fons el capitalisme no és que sigui dolent, sinó que té mal caràcter, però que se l'ha de saber tractar. I que en el fons és possible trobar-li alternatives al capitalisme salvatge, que la qual cosa vol dir que deu haver-hi un capitalisme que no ho és, que és el que estan fent, per exemple, qui governa a Barcelona ara per ara, que és creure en un capitalisme guai del Paraguai. Se'ns acaba el temps i a mi m'agradaria poder acabar la conversa amb una mica d'optimisme, si és possible, o no? Clar que sí. Hi ha gent. O sigui, hi ha gent, te n'adones? Al carrer hi ha gent. Digue en sèrio. O sigui, jo, quan veig uns xavals jugant a la pilota al meu barri a Fortpien, sota un cartell que posa prohibit jugar a la pilota, no me n'adono que hi ha esperança. Hi ha gent, hi ha festes, i de sobte la gent es troba. I mentre que hi hagi aquest fenomen que implica que els carrers continuen sent carrers i no espai públic, que diuen, jo, me sentiré, feliç. Jo un dia tremolaré i em sentiré trist quan de sobte una mare li digui al seu fill, nen, vés a jugar a l'espai públic. Llavors descobriré que està tot perdut. Perdut. Però mentre no sigui així, haurem de mentre pensar... Mentre es digui, vés a jugar al carrer... Pensarem que els carrers encara són nostres. Esperem que sí. Moltíssimes gràcies per aquesta conversa, per intentar entendre una mica com és la ciutat, la complexitat, no?, de la nostra ciutat i qualsevol ciutat del món. Moltíssimes gràcies, Manuel. A vosaltres.